El llibre Lo cara girant del reusenc Martí Folguera s'ha recuperat amb una nova edició a càrrec de Jordi Tiñena. L'obra originàriament es va publicar a finals del segle XIX i des de llavors no s'havia tornat a reeditar. Lo cara girat parla del setge de Tarragona durant la Guerra del Francès el 1811. Es tracta d'una obra de joventut de Folguera, que la va escriure quan tenia 20 anys. Té un estil molt planer i entenedor i per això Tiñena només ha fet petits canvis. De fet, l'edició ha estat molt respectuosa amb l'original, perquè la veritat és que la llengua del Martí Folguera resulta molt actual. Sí que és veritat que utilitza exclusivament l'article lo, que avui ja és desusat, almenys en aquestes comarques, i jo l'he mantingut perquè m'ha semblat que no era una nosa de lectura, però la resta és una llengua que francament es llegeix molt bé. El llibre el va presentar a la Capona el cap del Servei de l'Arxiu Municipal de Tarragona, Jordi Piqué, ja que es tracta d'un text que recrea un episodi històric.